D'aquesta casa on hi ha el Teatre de l'Aurora, jo tinc molts records perquè al voltant de la cooperativa jo havia fet de jovenet moltes vingudes en aquesta casa per temes de clandestinitat, de lluita contra el franquisme. Aquí es reunia l'Assemblea Democràtica d'Igualada, aquí es reunia l'Òmnium Cultural, etc. A mi m'ha agradat molt que aquesta casa després es transformés en un lloc on es fa teatre, teatre de petit format, és a dir, en una societat ben organitzada, en una ciutat ben organitzada, necessitem tota mena de teatre, necessitem encaixar exactament tot tipus de teatre. I jo em veig molt de teatre, perquè jo estic molt ficat a Barcelona, i crec que la programació que es fa aquí té la gràcia de cobrir un d'aquests forats i de completar exactament l'espectre del que necessitem amb una població com la nostra per tenir una oferta completa sobre el teatre actual.